que les coses no han canviat molt en el que és la composició del Parlament català, més enllà d'alguns moviments menors, que alguns partits estan camí de la irrellevància, però això ja cada un farà els anàlisis que tinga que fer. En qualsevol cas, demostra que n'hi ha una situació en Catalunya que és la que ens preocupa al Consell, de molta polarització en dos grans blocs que estan condenats a entendre-se. Demostra també l'alta participació, que la gent vol votar i vol expressar-se a través de les urnes. Quan hi ha una polarització en una societat a aquest nivell, jo crec que qui té que solventar això és la política, que és el que portem dient des de fa molt de temps des del Consell. Tenim absoluta unanimitat en el fet que n'hi ha qüestions que s'arreglen en la política i a través del diàleg i a través de tendir ponts en comptes de construir murs.